o imposició de multes, sinó que cal que moltes d'aquestes tasques que fins ara venia fent la policia les facin, per exemple, treballadores socials, mediadors, i que no hi hagi un cos repressiu com fins ara s'estava utilitzant. Llavors, també el que veiem molts cops, no, és que quan es dissenyen les polítiques de seguretat es mira el nombre de dispositius, quines funcions tenen els policies, però no es mira aquelles coses que realment causen, no, que fins i tot si parlem de delinqüència, causen pròpiament la delinqüència. Si veiem que normalment els delictes que es cometen o els delictes més habituals són contra el patrimoni, veiem que sovint les persones que el cometen són persones que no tenen recursos o que tenen algun tipus de que estan com a mínim inclosos amb el que podria ser una roda d'exclusió social. No? Per tant, si només tractem els problemes de forma generalitzada, mai arribarem a tenir una societat més segura o un projecte de seguretat que respecti com a mínim els drets de les persones. Llavors, amb tot això, clar, cal una gran inversió de capital humà, cal molts esforços, però també cal fer un esforç a l'hora de transmetre el discurs a la gent. No n'hi ha prou en què ens quedem amb el discurs que fins ara hem vingut fent, no? Sinó cal començar a fer un discurs propositiu i que alhora comenci a trencar consciències. No? Si nosaltres comencem a evidenciar quins són els motius pels quals es cometen algunes coses que poden ser, des del punt de vista penalògic, doncs, reprovables, no n'hi haurà prou i per tant haurem de començar a educar la gent, no? O començar a, com a mínim, intentar involucrar les persones en aquelles coses que fins ara, doncs, sempre s'han deixat al marge. Llavors, com a model encara no tenim el disseny d'un model idíl·lic, tampoc no es pot parlar d'un model. Cada societat, cada poble, cada ciutat té una realitat completament diferent i per tant s'ha d'adaptar al que és la realitat del poble, no? La realitat de les necessitats pròpiament de la gent que habita en els barris, en el model de seguretat. Llavors, em sap greu, però no tenim la sopa d'all, no hi ha una recepta màgica, i el que segurament serà el més difícil també, perquè alhora quan es troca el tema de la policia hi ha diferents punts, no? que ens sobta, no? Que encara en ple segle XXI costi de trencar aquests motlles, és que el que es busca quan es parla de policia sempre acaba sent, com a mínim als llocs on hi ha més densitat de població, un problema de primer ordre. No? Hem vist diferents governs com han acabat cedint a titulars de La Vanguardia, del Mundo, etc., perquè s'ha qüestionat algunes pràctiques policials, perquè s'ha qüestionat el model policial i, per tant, molts cops s'ha acabat reculant. No? L'ordenança de civisme de Barcelona, per exemple, va ser la primera mostra, no? Més evident, en què tothom estava en contra, però després de 15 dies, 3 setmanes de titulars de La Vanguardia, van acabar fent una ordenança de civisme a mida de la dreta, a mida dels interessos dels grans comerciants, no? I en contra de la població. I per tant, molts cops ens trobem que quan parlem de seguretat hem de posar un plus, no? Un intent de no retrocedir amb aquelles coses que nosaltres entenem que són bàsiques. O sigui, no es pot establir uns mecanismes de seguretat, una política de seguretat en contra de les classes populars, ni que fomentin la segregació de qualsevol tipus, ni que fomentin la criminalització. No? I és un problema que segurament, quan a nosaltres ens toqui gestionar-ho, ens costarà bastant, perquè realment és el punt en què moltes vegades acabem pecant la societat, no? dels estats d'alarma i, per tant, acabem retrocedint. No? Entenem que nosaltres, com a moviments socials, no podem retrocedir, que hi ha unes línies vermelles, que són aquestes que dèiem, no? El respecte als drets humans, el respecte i la protecció a les classes populars, no? I a partir d'aquí crec que hi ha molta feina a fer. En principi, jo... Bé. Moltes gràcies, Mariona, moltes gràcies per convidar-me. De fet, quan em van plantejar aquesta que vingués a xerrar, a comentar-vos, de fet és com una mena d'antítesi, perquè us parlaré d'un model o d'una experiència que mai s'ha realitzat. Per tant, és una experiència que vam crear des de l'oposició de Sant Celoni, que portem uns quants anys allà i encara ens mantenim allà, a l'oposició, però en qualsevol cas sí que el que sí que podem aportar és que és fruit d'una anàlisi
i crec que potser la metodologia amb la qual vam arribar a aquesta anàlisi pot ser útil per la resta de poblacions i per la resta d'experiències. A més, cal tenir present que, clar, vindrà l'Àritz, vindrà la Conxi, vindrà el Gerard, que ens explicarà les seves pròpies experiències de debò amb dades ben paleses i, per tant, segurament ells tindran moltes més coses que jo que no pas a portar. En qualsevol cas, sí que voldria fer una sèrie de prèvies i reflexions, perquè crec que val la pena la manera en com abordem el problema o la qüestió de la seguretat. En primer lloc, una prèvia de caràcter personal, en aquest sentit meva. O sigui, jo no sóc cap expert, ni a Sant Soni som experts o érem experts en qüestions de seguretat pública, però en qualsevol cas, davant d'una problemàtica amb la que ens trobem, com molt probablement s'han trobat els regidors, que sí que en són responsables, doncs ens vam veure obligats a començar a reflexionar sobre la qüestió, no? Una mica la lògica de la realpolitik, no? És a dir, en el moment en què ens trobem una sèrie de problemes potents derivats d'una mala gestió policial, per exemple, que és el cas de Sant Celoni, doncs hem de començar a avaluar què passa, on s'ha arribat i quines són les possibilitats de resoldre aquesta problemàtica, una mica també pensant en les dinàmiques que parlava l'Eva, doncs, de com hem d'encarar una seguretat pública completament diferent a la que fins ara s'havia estat encarant, no? També és veritat que hi ha una altra prèvia, que és començar a com abordem el món de la seguretat pública com a organització, com a moviment. És a dir, des de sempre, o sigui, hem estat bastant reactius des de les esquerres a parlar, a formalitzar propostes propositives a l'hora d'encarar la seguretat. Hem sigut sempre molt reactius, hem estat sempre a l'altre cantó de la barricada, per dir-ho d'alguna manera, i no hem estat capaços d'articular, i crec que això hem de fer un mea culpa, no? Perquè fins que no hi ha hagut unes esquerres alternatives que han arribat als respectius ajuntaments, no hem estat capaços de començar a articular models alternatius de seguretat pública, perquè vulguem o no vulguem, alguna cosa hi hem de dir en tant que esquerra al voltant de la seguretat pública, no? De fet, crec que de fet el concepte de seguretat pública és el concepte que ens hauríem d'apropiar la gent des de la pròpia esquerra. No hem d'abandonar aquest concepte a la dreta, o no hem d'abandonar, o no hem de fer paral·lelismes o lligar aquest concepte amb la lògica repressiva. Ans al contrari, sinó la seguretat pública és allò que ens ha de permetre voltar, caminar, ocupar l'espai públic, que és el nostre espai natural, d'una forma lliure i democràtica. En aquest sentit, l'esquerra s'ha de tornar a reapropiar a la seguretat pública. D'altra banda, una altra prèvia de caràcter metodològic, que també ho apuntava una mica l'Eva. És a dir, quan nosaltres abordem aquesta qüestió, l'hem d'abordar des d'una lògica multidisciplinar. És a dir, és absurd... Això em passa molt amb els micros, ja? Em vaig carregar els micros de l'Ajuntament. Hem d'abordar aquesta qüestió des d'una òptica multidisciplinar. És a dir, no podem abordar-la tan sols des d'una òptica punitiva, val? Des d'una òptica de què està fent o com s'organitza la policia local, en el nostre cas, o els Mossos d'Esquadra, sinó que hem de plantejar-nos diferents elements. És a dir, quines són les condicionants socioeconòmics que tenim al nostre entorn? Això és vital. O sigui, quins són els condicionants urbanístics? Com percebre com l'urbanisme pot actuar i ens pot ajudar a l'hora de crear polítiques de prevenció, no? Com s'està ocupant els espais públics en les nostres viles i ciutats. Per exemple, nosaltres, un exemple que és ben fresc, ahir teníem la festa de la Unitat Popular a Sant Celoni i hem dit, com cada any, no, teníem problemes a l'hora d'ocupar l'espai públic perquè, el que et diuen sempre, a partir de tal hora tu has de desaparèixer, no pots fer fresa, no pots fer soroll. No? Com ocupem els nostres propis espais públics, no? Hem de tenir en qüestió quins són els fluxos poblacionals, quins són els fluxos migratoris que tenim a les nostres ciutats, perquè això ens permet avaluar quina és la heterogeneïtat poblacional que tenim en el nostre territori, les polítiques públiques que estan fent tant a nivell municipal com a nivell més global, quin és el model educatiu que tenim a les nostres poblacions, quin és l'índex de fracàs escolar, d'abandonament escolar, ens estan funcionant les escoles d'adults, ens estan funcionant els PQPIs, PTTs, etcètera, etcètera. No? És a dir, el que em refereixo és que a l'hora d'abordar qualsevol model de seguretat pública hem de ser capaços de posar damunt de la taula totes aquestes qüestions, perquè són les que en darrera instància ens acabaran influenciant a la construcció d'aquest model, no? I evidentment,
em deixava les pròpies lògiques delictives que hi ha en els nostres... No podem anar amb el lliri a la mà, i tots sabem que es produeixen lògiques delictives en els nostres municipis, i per tant hem d'endevinar a què responen aquestes lògiques delictives, no? Sinó que són delictes de caràcter menor que probablement s'han d'abordar amb tota seguretat des d'una perspectiva preventiva, des d'una perspectiva social, etc, etc, i llavors evidentment també hi ha altres tipus de delictes. Per tant, hem de ser capaços de tindre aquesta visió molt més polièdrica del nostre context social a fi i efecte de poder crear un model, no? També una altra cosa, i que és una altra prèvia que cal considerar, que és l'espai públic. És a dir, el carrer hem de concebre que el carrer és un espai indomable, és un espai salvatge, no? Una mica el que diria a l'antropòleg Manuel Delgado, no? És un espai on de festa, de revolta, però que hem de ser capaços que des de la dreta sempre s'ha intentat acotar, sempre s'ha intentat parametrar, sempre s'ha intentat limitar, i nosaltres, encara més, en tant que som un país mediterrani, encara l'ocupem més que mai, per tant, hem de tindre o posar en valor aquesta variable, no? Per tant, en aquest calidoscòpic d'elements que tenim, intentarem crear un model que pugui funcionar de cara als nostres polítics. En aquest sentit, hem de tenir presents, per exemple, abans d'entrar en el model que us vull explicar, l'element contextual, és a dir, Sant Celoni, no? En aquest cas. Sant Celoni és una població, com molts sabeu, té 100.000 habitants, entre Girona i Barcelona, on diguem-ne, la indústria és un element cabdal en l'àmbit econòmic, i quan nosaltres aterrem allà comencem a descobrir tota una sèrie de disfuncionalitats a l'hora de treballar la policia local. És a dir, la policia local no s'organitza bé, la policia local té problemes d'alcohol, fins i tot diuen, mai s'ha pogut demostrar, però també té problemes amb històries de tràfic de drogues, i tota una sèrie d'elements, no hi ha cap mena de cap que sigui capaç de posar ordre en aquest àmbit, i per tant ens prenem consciència que d'alguna manera o altra hem de ser capaços de posar damunt de la taula un model a fi i efecte per de solventar tota aquesta descoordinació, no? De fet, quan comencem a treballar, analitzant, el primer que fem és entrevistar-nos, no? Entrevistar-nos des de regidors, que són els que porten el tema de seguretat, amb policia local, ens entrevistem amb Mossos d'Esquadra i comencem a veure que hi ha una descoordinació absoluta a l'hora de treballar, cosa que, a més, ens diuen que és extrapolable a molts altres indrets del territori. És a dir, sense tenim una policia local amb 27, 28 agents, amb una comissaria de Mossos d'Esquadra que fa, diguem-ne, dona servei a la població del Baix Montseny i als 4 o 5 pobles que estan al voltant de Sant Celoni, però que hi ha una manca de coordinació absoluta a l'hora de treballar. Tenim present que, per exemple, els Mossos d'Esquadra són els que tenen competències en seguretat ciutadana i la policia local l'ha abandonat absolutament i els ha atorgat totes les competències. Per tant, en aquest mare magnum de despropòsits, nosaltres hem de ser capaços de construir un model. Com apuntava abans la Eva, de fet, la seguretat pública s'ha de recolzar en una espècie de trinomi, per dir-ho d'alguna manera. Per una banda, ha d'assegurar la seguretat col·lectiva, ha d'assegurar el dret a les llibertats, i d'altra banda, evidentment, ha de ser capaç d'actuar sobre elements, diguem, de causals de la delinqüència, és a dir, elements com ara l'atur, la pobresa, l'exclusió social, les desigualtats, etc, etc, etc. I per tant, el que hem de ser capaços és d'implementar polítiques de caràcter preventiu, que és una mica el que tu plantejaves, no? És a dir, polítiques d'inclusió social, que siguin transversal, polítiques de formació, polítiques d'habitatge, que siguin capaces d'intentar desgatitzar segons quines zones poblacionals, etc, etc, etc. Per tant, aquesta és la visió amb la qual hauríem de ser capaços d'abordar aquesta qüestió, no? L'educació, la formació, com us deia abans. És a dir, hem de ser capaços d'incidir en la marginació, amb la desescolarització, etc, etc. De fet, quan comencem a plantejar el projecte, en primer lloc ens n'adonem que hi ha una manca, una real manca, una potent manca de formació per part de la policia. És a dir, la policia encara, de fet aquí no ho hem sigut analitzar, però probablement si ens anéssim a l'Acadèmia de Policia de Mollet ho descobriríem, acaba sorgint d'aquesta, sortint de l'Acadèmia de Policia amb aquesta lògica altament punitiva. Jo soc policia, són aquesta lògica de Robocop, per dir-ho d'una manera, no? Perquè ens entenguem tots, i de fet ahir ho parlàvem amb l'Àrid de Sant Celoni, doncs, que en molts casos el primer que et demanaran són
armilles antibales, etcètera, etcètera, etcètera. Per tant, hem de començar a trencar aquestes dinàmiques. Sí. Per què? Perquè això ens ha de permetre acostar la policia a la ciutadania, perquè de fet el que el nostre model planteja és que és una policia de proximitat. És a dir, la policia simbòlicament ha de ser percebuda com a un element que t'ha d'ajudar a la teva vida quotidiana. És a dir, si tu els has de preguntar l'hora, han de ser capaços de dir-te l'hora. I això no vol dir, no ho plantejo des de la perspectiva ridícula, per ridiculitzar la policia, sinó ans al contrari, sinó que han d'entendre que estan al servei de la ciutadania. I això és un element que només amb la formació dels cossos policials serem capaços d'abordar-ho. D'altra banda, hem de ser capaços, i jo crec que això els que sou regidors i regidores us trobeu amb aquesta diatriba, hem de ser capaços de trencar les dinàmiques corporativistes que hi ha dintre la policia. És a dir, aquestes dinàmiques que fan que entre ells es tapin les vergonyes, per dir-ho d'alguna manera, jo crec que hem de ser capaços de començar a esbarlar aquesta lògica tan hermètica dintre dels models policials per això, per intentar justament democratitzar-los. És evident que és una feina, és evident que tenen la seva pròpia jerarquia, això és evident, ningú està dient que no, però en qualsevol cas hem de ser capaços d'esbarlar aquesta dinàmica tan i tan corporativista. No? I un altre element que considerem cabdal és la lògica de la participació ciutadana. És a dir, un model policial s'ha de vestir sempre des de la lògica de la pròpia participació ciutadana. I ara, a partir d'aquí, us explicaré com nosaltres vam decidir que si mai governàvem a Sant Celoni, abordaríem aquesta qüestió. En qualsevol cas, el que us deia, no? La ciutat pública té tres eixos, no? La prevenció i la protecció social, per una banda, la participació ciutadana, per l'altra, i d'altra banda, la lògica de l'eficiència policial. És a dir, hem de ser capaços que els policies es coordinin amb la resta de cossos, no només de Mossos d'Esquadra, sinó de serveis d'emergència mèdica, serveis de protecció civil, serveis de bombers, etcètera, etcètera, etcètera. A partir d'aquí, el model que nosaltres comencem a vestir, diguem, pivota en dos grans eixos. Per una banda, el que us deia, no? El disseny de plans d'actuació integrals a partir de la participació. Nosaltres el que plantegem és crear un pla integral d'actuació i de prevenció de seguretat pública a partir dels diferents cossos policials que hi ha a la vila, però evidentment amb la resta d'agents socials que ens trobem a la vila. És a dir, les regidories de serveis socials, les regidories d'educació, les regidories d'urbanisme, de territori, diferents tipus d'agents socials, com poden ser des de Creu Roja, des de Càritas, des de moviments socials diversos, etcètera, etcètera, etcètera. És a dir, hem d'entendre, hem de ser capaços de posar damunt d'una taula, o sigui, al voltant d'una taula, perdó, les diferents perspectives que ens poden donar aquesta visió holística de la nostra ciutat, eh? En aquest cas de Sant Celoni. I això per què? Perquè a partir d'aquí podem establir un protocol d'actuació a l'hora de que es produeixin les diferents emergències amb les que ens podem, trobar. No? A partir d'aquí, d'aquesta lògica d'aquesta planificació integral, el que nosaltres apostàvem era per la creació del que en vam anomenar un Consell Local de Prevenció i Seguretat. És a dir, primer es crea aquest pla d'actuació i justament els mateixos integrants d'aquest pla d'actuació s'incorporen en aquest Consell Local de Prevenció i Seguretat d'una forma estable. És a dir, és el que equivaldria, potser molts ho coneixeu, a la Junta de Seguretat que teniu en les vostres poblacions, però superant aquest àmbit. Les Juntes de Seguretat, com molts sabeu, són juntes que estan molt parametrades, bàsicament són alcaldia, regidoria de seguretat i els diferents agents, i en aquest cas nosaltres volíem superar aquest estadi per obrir-ho a la ciutadania. No? En aquest sentit, aquesta era, diguem-ne, la perspectiva, diguem-ne, a partir de la qual havia de créixer el model. En segon lloc, la casuística de Sant Celoni ens permetia trencar una dinàmica que venia donada per descomptat. És a dir, nosaltres ens vam proposar carregar-nos la policia local. I jo diria, hòstia, aquesta gent aquí està boig. Bàsicament perquè estic dient el contrari fins ara, però no, en aquest cas el que estàvem dient era remodelar el model de policia local, és a dir, transformar-los en vigilants locals. En el sentit, i això per això és tan poc externalitzable, perquè en el sentit de que Sant Celoni té els Mossos d'Esquadra, com us apuntava abans, i els Mossos d'Esquadra podien assumir bona part de les tasques de seguretat ciutadana que acabava de fer la policia local. Aleshores, aconseguint aquesta transformació de policia local a vigilància local, aconseguíem l'eix bàsic que nosaltres volíem arribar, que era aquest eix de proximitat en relació a la ciutadania. És a dir, la policia local és una policia de proximitat, és un servei d'agents de proximitat, que ens han de permetre no només regular el trànsit, ens han de permetre
posar multes quan s'escaigui, ens han de permetre vigilar per les ordenances municipals, etc, etc. I a més tenen certa capacitat de punitiva, d'atenció, etc, etc, però sense arribar als nivells, en aquest cas, que té la policia local, perquè justament no ens calia en el nostre projecte, perquè els Mossos d'Esquadra ja estan absolutament desenvolupant aquesta funció. De fet, en els càlculs que nosaltres teníem de temps de reacció, de rapidesa, que en diuen, doncs ens trobàvem que tant els Mossos d'Esquadra com policia acabaven arribant gairebé a l'hora davant d'una emergència. Per tant, era absurd tindre dos serveis quan a un ja ens arribava. I a més la curiositat, el que us apuntava abans, l'anècdota, en el que us apuntava abans amb el tema de la formació policial, ens trobàvem, per exemple, que hi havia molts agents policials de la policia local que eren a vegades incapaços d'utilitzar el programa de denúncies. Per tant, ja directament els derivaven totes les denúncies al servei de Mossos d'Esquadra. En aquest sentit, un cop analitzat això, vam veure que justament era el servei de Mossos d'Esquadra el que ens podia ajudar a recanviar tot el model policial que hi havia fins aleshores a les policies municipals de Sant Salvador. Una mica, aquest seria a grans trets el projecte que estem elaborant. És un projecte que no està tancat. En la mesura que nosaltres no som equip de govern, en la mesura que ens falten moltíssimes dades, doncs és evident que som molt conscients que haurem d'anar remodelant, no? Però sí que és cert que el més important és això, és des de quina perspectiva som capaços d'abordar la qüestió de la seguretat. És a dir, us deia, una perspectiva multidisciplinar. Hem de ser capaços de no tenir por a plantejar les qüestions de seguretat. Com a Esquerra Alternativa i Transformadora hem de ser capaços de posar-les damunt de la taula, posar-les en valor i dir, senyors, és que la seguretat és important per als nostres habitants, per als nostres veïns i veïnes, no? Per què? Perquè és una qüestió de convivència entre tots de l'espai públic, com us apuntava abans. Jo fins aquí ho deixo, en tot cas, si hi ha alguna qüestió, alguna pregunta, doncs amb molt de gust us respondré bonament el que pugui. No sé, algú té alguna pregunta? Ho dic perquè en tot cas, si no, el que farem serà donar pas a la taula rodona, on sí que hi haurà aquestes experiències de govern, on hi haurà la Conchi Haro, regidora de Cerdanyola del Vallès, l'Àrit Romeo, que és primer tinent d'alcalde i que també té responsabilitats de seguretat ciutadana a Irunya, i en Gerard Massagú, que també és regidor de seguretat a Navàs. Llavors, si us sembla, fem un canvi, ens expliqueu les experiències de govern i a partir d'aquí jo crec que també hi haurà ja més elements per contraposar i en tot cas fer preguntes. Bueno, Eva, gràcies. Enric, també gràcies. Al León. Bueno, en primer lugar, quiero disculparme, ya lo hice ayer en San Saloní. Todavía no hablo catalán, he aprendido un poquito hoy, pero creo que después este fin de semana, por lo menos en la intimidad, igual me arranco con unas palabras. Y ya para la siguiente vez, pues a ver si soy capaz de deciros algo más. Quiero agradecer a la SCUP, la organización de estas jornadas y también la invitación que nos habéis cursado al Ayuntamiento de Iruña, por tener la oportunidad de compartir con vosotras y vosotros nuestra experiencia y fundamentalmente por tener la oportunidad de conocer vuestras experiencias, así con aprender y enriquecernos y de esa manera pues mejorar también las cosas que hacemos y que desarrollamos allá. Bien, me han pedido que hable sobre la experiencia de la organización de policía municipal, el modelo de policial de proximidad, en definitiva la política de seguridad ciudadana que se está desarrollando con el gobierno del cambio. Bueno, lo primero que quiero decir es que la mejor política de seguridad pública que se puede hacer es abrir bibliotecas, abrir escuelas, comprar libros, dar becas, realizar políticas sociales, permitir espacios comunitarios de convivencia, realizar políticas de integración, etcétera. La primera parte o la parte fundamental de la seguridad ciudadana empieza por la propia prevención.
sino por la propia prevención. Y lo segundo que quiero decir es que desarrollar una política de seguridad ciudadana adecuada es de izquierdas, es muy de izquierdas, y es necesario que la izquierda aborde ese debate no solamente en el plano teórico, sino en el plano práctico, en la cosificación, en la materialización de, bueno, pues las diferentes reflexiones teóricas que se desarrollan en el plano de la seguridad ciudadana. Por tanto, hacer política de seguridad ciudadana es de izquierdas, porque a través de la seguridad ciudadana estamos permitiendo que se pueda convivir en el espacio público, que se puedan garantizar las libertades básicas, que se puedan garantizar el ejercicio de los derechos humanos, de los derechos fundamentales. En definitiva, a través de políticas de seguridad ciudadana estamos permitiendo que la sociedad avance en términos de integración, en términos de justicia social y en términos de solidaridad. Por tanto, esa es la segunda cuestión que quería apuntar. Y aunque la primera premisa de la seguridad ciudadana es precisamente el realizar una acción preventiva adecuada a través de políticas transversales, que la seguridad es una cuestión transversal, es evidente que hoy por hoy en nuestra sociedad hablar de políticas de seguridad ciudadana también nos lleva indefectiblemente a hablar de políticas de organización, de acción, de modelo, en definitiva, policial. Por tanto, también quería decir que hablar sobre cómo tiene que ser la policía también es de izquierdas y también es muy de izquierdas, porque cuando estamos desarrollando diferentes modelos de policía de proximidad en las ciudades, en los municipios del cambio, no estamos solamente afrontando el reto de cómo cambiar la policía municipal, la policía local en nuestro municipio, estamos haciendo algo mucho más profundo, esto ya comentamos ayer también. Estamos llevando a la práctica la construcción de un modelo alternativo al tipo de modelo policial que han desarrollado durante muchos años tanto el Partido Popular como el Partido Socialista, como, bueno, pues aquí podríamos hablar de CiU, allá podríamos hablar del PNV, de UPN, etcétera, ¿no? Por tanto, ya centrándonos en Iruña, ¿de dónde venimos? Pues venimos de 16 años de gobiernos de UPN, donde ha habido una influencia muy fuerte sobre lo que era la policía municipal, donde se ha desarrollado un modelo policial que tendía a la integralidad. Hasta ese momento, la Policía Municipal de Pamplona se entendía como una policía más o menos próxima, más o menos cercana. Hay que tener en cuenta que en Pamplona pues tenemos para de todos los colores, ¿no? Tenemos policías municipales, tenemos policías forales, tenemos Policía Nacional, tenemos Guardia Civil, está la Europol, la Interpol y la no sé qué Pol. Tenemos para todos los gustos, ¿no? Policías, o para ninguno en algunos casos, que también podemos sentirnos más identificados con eso último. Bien. En cualquier caso, hasta entonces la policía que tenía una percepción de cercanía al ciudadano, de proximidad, era la policía municipal. Incluso en los primeros años, en los primeros gobiernos después del año 79, se desarrolló una policía de barrio, se hizo una implantación de la gente de barrio, que bueno, pues que tuvo su éxito. Todavía se recuerdan aquellos policías de barrio de la policía municipal. Bueno, todo eso se le da la vuelta en el año 99. La alcaldesa Barcina trae de jefe de la Policía Municipal a un señor que es militar de carrera, y a partir de ahí se empieza a implantar un modelo policial completamente diferente. Ese modelo que, como digo, pues tendía a la integralidad, se desarrollaba hacia afuera, hacia el exterior, y también se desarrollaba hacia adentro. Hacia afuera se ejercía un control extraordinario, excesivo, desproporcionado y fuera de cualquier tipo de normalidad democrática hacia todo tipo de movimientos vecinales, de movimientos populares. Es decir, el día de Nochebuena, cuando salía el desfile del Olentzero, pues la policía municipal acudía a poner multas a los del desfile del Olentzero, acudían a vigilar los desfiles de carnavales. Incluso hay una anécdota que ahora pues nos hace mucha gracia, pero no, en aquel momento no tuvo ninguna. En un barrio, además, con mucha solera, que es en La Chantrea, todos los años en fiestas se hace un calderete, una comida popular, y como no se habían dado los permisos desde el ayuntamiento, bueno, pues la gran idea de aquel jefe de policía fue llevar un camión de la limpieza, estos que están llenos con litros y litros de agua, a baldear el agua en la campa donde se hacían los calderetes para impedir que se pudieran realizar. Bueno, aquello
lo que hicieron fue al final formar un charco tremendo y los vecinos respondieron con humor haciendo el calderete más numeroso de la historia de Fiestas de la Chantrea y poniendo carteles de Barcina, nos mola tu piscina, ¿no? Por tanto, eso nos hace gracia, pero en aquel momento tuvo su miga. Bien, por supuesto también la policía municipal fue utilizada para reprimir símbolos propios de la identidad vasca de Navarra, como la Ikurriña. Es tristemente conocida la malísima intervención policial que se realizó en unos sanfermines durante el Chupinazo, un momento en el que la plaza consistorial está absolutamente llena de gente y como iba a entrar una Ikurriña gigante, bueno, pues no se les ocurrió mejor idea que introducir a los agentes uniformados de policía municipal para evitar que la Ikurriña entrara. Claro, aquello acabó como el Rosario de la Aurora. Eso fue una intervención nefasta y que no tenía que haberse producido. Bien, pero también había, podemos hablar de muchas otras cosas, el desalojo del Gaztetxe Euskaljai, en fin, la propia represión contra el encierro de la Villavesa, que era el último acto festivo de los Sanfermines, bueno, cosas que hoy por hoy nos parecen absurdas, pero que han pasado durante todos estos años, ¿no? Además de eso, hacia adentro, se caracterizó por una gestión del personal que ejercía un control férreo sobre los policías, bueno, un control además que los propios sindicatos denunciaban que en muchos casos pues rayaba la arbitrariedad en lo que corresponde pues, a la gestión pues, de cambios de turnos, de otorgamiento de permisos, etcétera, ¿no? Se llenó de rencillas personales, se llenó de conflictos, en definitiva se llenó de problemas y se fue creando un clima irrespirable, un clima de gran tensión, de gran crispación interna, que posteriormente fue evolucionando con una acción sindical dura, muy dura. En la legislatura anterior incluso llegaron a producirse escraches por parte de sindicatos policiales en casas de concejales del ayuntamiento, en la casa del alcalde, en la casa del jefe de la policía municipal. No, todo eso creó una situación de crispación muy difícil de gestionar a futuro. O sea, es la herencia que nos han dejado. Hay que tener en cuenta también que todo eso, tanto la traslación hacia afuera del modelo policial que había hasta ahora, como hacia adentro, lo que ha hecho ha sido que la vocación de servicio de muchos policías pues ha ido disminuyendo y se ha perdido esa visión de cercanía hacia la policía municipal. Recientemente hemos hecho un estudio, el cual nos dice que la mayoría de la ciudadanía todavía lo ve como un cuerpo policial próximo, fundamentalmente en comparación con los otros, pero que se ha distanciado, durante estos últimos cuatro años, o cuatro legislaturas, en los últimos 16 años. El propio modelo también, a donde tendía, era una forma de patrullaje muy particular. Es decir, si antes se intentó desarrollar en los primeros años de la década de los 80 un modelo de policía de barrio, ahora se ha desarrollado un modelo de policía de furgón. Existe patrullaje de proximidad en el centro, pero el resto de la ciudad se atiende con los policías municipales montados en un furgón. La gente, nos dice además el estudio, tiene la percepción del policía municipal como, bueno, pues una persona que va metida en un furgón con las ventanillas subidas, dando vueltas y el cual es prácticamente inaccesible, salvo que haya un problema. Eso sí, los tiempos de intervención, eso hay que reconocer que son muy buenos, cumplen unos estándares muy buenos y si hay un problema siempre el primero en llegar es policía municipal, más que nada porque tiene un despliegue por toda la ciudad en cualquier momento. Hay que decir también la minimización de la mujer como un factor clave en el modelo anterior. El número de mujeres policías es muy bajo y eso se nota porque existen estudios, está demostrado además que la forma que tiene la mujer de enfrentar los problemas relacionados con la seguridad ciudadana, bueno, pues se basa en unos parámetros diferentes que hacen que esa seguridad se base más en una base preventiva. Pues bien, eso es lo que nos hemos encontrado, una situación difícil, una situación complicada, una situación fundamentalmente interna con muchas rencillas, con enfrentamientos internos que nos está tocando solucionar. Entonces, a partir de ahí, nos surge el reto de cambiar el modelo de policía municipal hacia adentro y hacia afuera. Hay que decir que todo esto no es una cuestión que nos encontramos de repente el 16 de junio del 2015, cuando toma posesión el nuevo ayuntamiento y partimos de cero, sino que ya viene de un trabajo previo.
ante la expectativa de cambio, ante la posibilidad real de darse un cambio de gobierno, ya hace años venimos trabajando en un cambio de discurso, en un cambio de actitud política hacia lo que es policía municipal. Si bien en unos primeros momentos el discurso que se producía tanto a nivel de colectivos sociales como a nivel de algunos grupos municipales del ayuntamiento era directamente de denuncia de la acción policial, a partir de cierto momento, en cuando se empieza a visibilizar la perspectiva, la posibilidad real de cambio y de tener en un momento dado que gestionar las políticas de seguridad públicas, cambia el discurso, evoluciona el discurso y ya no se basa en una negación pura y dura de la acción policial, sino que se traslada hacia la necesidad de un cambio de modelo policial. Es decir, ya no se trata de que todos los policías municipales, por el mero hecho de serlo, hacen mal, sino que, bueno, hay algunos que ejercen indebidamente su función y fundamentalmente la crítica se centraliza en la dirección política de la policía municipal, que es quien está propiciando que todo eso esté pasando. Y se centra el discurso en una parte fundamental, constructiva, hacia la necesidad de construir un modelo diferente. Un modelo diferente. Creo que es una cuestión clave en todo esto. Pues bien, en ese modelo hay varias pilares, varias reflexiones previas que nos tenemos que plantear. En primer lugar, que la seguridad tiene que ser pública, es decir, que tiene que ser una seguridad para todos. Eso significa que hay que fomentar la corresponsabilidad en las políticas de seguridad. No solamente se trata de lo que pueda hacer el ayuntamiento, sino que hay que corresponsabilizar al tejido asociativo para que participe en la propia política de seguridad pública. Esto no quiere decir montar milicias ciudadanas, como ocurre en algunas partes de Estados Unidos, eso desde mi punto de vista es un horror y un error, sino lo que quiere decir es que los propios colectivos vecinales del barrio tienen que contribuir en identificar espacios oscuros, zonas de penumbra, zonas donde se puede estar produciendo, bueno, pues una especial vulnerabilidad desde el punto de vista de la seguridad por diferentes cuestiones, etcétera. Pero es importante contar con la participación de la comunidad para poder definir una estrategia de seguridad pública realmente efectiva. En segundo lugar, que la seguridad pública tiene que ser transversal, al hilo de lo que decíamos antes. La mejor política de seguridad, abrir bibliotecas, abrir escuelas, dar becas para estudiar, potenciar los servicios sociales, etcétera, ¿no? Además de eso, la seguridad pública tiene que estar basada en la acción comunitaria, al hilo de lo que comentábamos antes de implicar al tejido asociativo y a la comunidad en la propia definición de las políticas de seguridad. Y fundamentalmente hay que tener en cuenta que la policía municipal tiene que ser de proximidad, que no es lo mismo que hablar de un policía municipal cercano. Un policía municipal cercano, si tú lo ves ahí, está ahí, pero no lo sientes próximo. Sentirlo próximo es algo más. Y en esto nos topamos con un problema. Así como la policía de proximidad es un modelo que está teorizado y lo podemos leer en multitud de libros, de manuales, etcétera, es un modelo que surge en los años 80 y que se basa en un despliegue de la policía por los diferentes barrios. Surge la gente de barrio, la gente que es siempre el mismo, conoce lo que está ocurriendo en aquella esquina, sabe que en tal calle, en tal piso, bueno, pues tenemos una familia que tiene dificultades por la razón X, sabe que en tal rincón es un foco de trapicheo, ¿sabe qué? Porque cuando está ahí, está con la gente del barrio, habla, bueno, pues salía la mujer de la compra, porque además estamos hablando de los años 80 y eso pues todavía era así, y la mujer pues le contaba, luego venían del trabajo y le contaba lo que estaba ocurriendo en el barrio. Claro, evidentemente en el siglo XXI ya no es así, la sociedad ha cambiado, se han producido cambios sociales muy importantes y el modelo que servía para los años 80 no sirve para el siglo XXI. Luego hay que evolucionar también en el tipo de policía de proximidad. ¿Qué es lo que nos estamos planteando en Iruña? Pues desarrollar un modelo de policía de proximidad estratégica, que no nos lo hemos inventado nosotras y nosotros, que es muy parecido a lo que se va a desarrollar en Badalona, lo que se está desarrollando en Barcelona, lo que se está desarrollando en Madrid, porque, bueno, pues cuando hemos tenido encuentros con responsables políticos de otras ciudades, era como mirarse al espejo, ¿no? Los problemas
y la definición que podíamos hacer del modelo de Iruña son muy similares al modelo de Madrid o de Barcelona o de Badalona o de cualquier capital, ¿no? ¿Por qué? Porque en definitiva de lo que estamos hablando es de un modelo que se ha implantado durante muchos años, pero que no es único ni exclusivo. Es decir, ese modelo policial que hemos conocido hasta ahora se puede cambiar y se puede transformar. Lo fundamental, potenciar, desde nuestro punto de vista al menos, potenciar la figura del agente de enlace, que tiene que ser un policía que esté designado a un barrio concreto y su trabajo sea estar en constante relación con el tejido asociativo de ese barrio, con el comercio de ese barrio, con los ciudadanos de ese barrio, para posteriormente hacer un procesamiento de toda esa información y un tratamiento estratégico, de manera que posteriormente puedes ir montando los servicios en los sitios donde realmente se va necesitando y de esa manera atender las demandas reales de la comunidad. Es fundamental también alterar los sistemas de patrullaje. La policía municipal no puede dedicarse a dar vueltas en coche. Tendrá que hacerlo, probablemente también tendrá que hacerlo en coche, pero no cuesta nada bajarse del furgón, dejar el furgón, darse una vuelta por el parque y luego irse a otra zona, implantar un sistema de patrullaje realmente de proximidad, que no es otro que el de ir andando, porque es andando como se ve lo que pasa y lo que ocurre a tu alrededor. Y a partir de ahí, acciones concretas que estamos desarrollando. Bueno, hemos desarrollado hasta ahora un estudio que nos ha dado, por un lado, qué es lo que la ciudadanía piensa, qué es lo que la ciudadanía pide a Policía Municipal. Los resultados de ese estudio lo que nos dicen, en resumen, es que la policía se ha distanciado en los últimos años y que quieren que la policía sea una policía de proximidad. Eso es básicamente lo que pide la ciudadanía según ese estudio. Ha analizado también la situación interna y a partir de ahí nos han marcado tres líneas estratégicas de trabajo. Una de ellas tiene que ver con el desarrollo de un modelo de policía de proximidad. La segunda de ellas tiene que ver con la necesidad de atajar toda la situación de crispación interna que nos hemos encontrado. La tercera tiene que ver con la de establecer un sistema profesional de carrera con una formación adecuada que realmente nos permita contar a futuro con agentes que tengan una buena base formativa para lo que posteriormente tienen que desarrollar. Y a partir de ahora lo que estamos trabajando es en la definición, vamos a empezar ahora, de un nuevo plan director de Policía Municipal. Lo vamos a hacer no solamente desde el área de seguridad, sino contando con todos los grupos municipales del Ayuntamiento. Quiero decir también que en el estudio que hemos realizado, se realizó a través de técnicas de participación ciudadana, se realizaron diferentes grupos de trabajo en barrios, con lo cual nos permite también tener una visión de por dónde van los tiros, de lo que piensa la gente en cada barrio, ¿no?, de las necesidades que pueden tener de seguridad. Trabajaremos también en la reforma del reglamento de organización, en la creación de una nueva estructura más acorde a las necesidades de la gente y más acorde a lo que tiene que ser una implantación de una policía de barrio, de una policía de proximidad. Y trabajaremos también, junto con el reglamento, en la creación de un sistema objetivo, de un sistema homogéneo en cuanto a la formación, en cuanto a la provisión de destinos, en fin, en cuanto a las cuestiones más meramente laborales que, bueno, pues han sido y son un caballo de batalla importante. Y como decía, a partir de ahí el reto es cambiar la policía de Iruña, es implantar un nuevo modelo policial, pero no solamente es eso, es fundamentalmente demostrar e ir poco a poco implantando un modelo alternativo para que se vea que realmente hay otra forma de hacer las cosas, hay otra forma de gobernar, hay otro modelo policial que además es un modelo que se basa en los principios de la izquierda y que se basa en definitiva en conseguir el mayor bienestar para todas las personas. Y ya está. Gràcies, Ari. Bueno, jo soc la consellera, soc regidora de Seguretat Ciutadana de Cerdanyola, també d'Espai Públic, que és una cosa que va molt lligada. Vull dir, quan tens un coneixement important del que la gent et reclama per l'espai públic a través de la Seguretat Ciutadana, pots fer moltes accions de recuperació d'aquest ús de l'espai públic com a element de convivència. Després de sentir a l'Àrix, l'experiència que jo us explicaré doncs és molt diferent. Cerdanyola no és una ciutat tan policial o tan sitiada policialment com era Pamplona, no? Com era Iruña. Tenim una experiència completament diferent, la veritat. Tampoc és idíl·lica, hem tingut sort, no ens hem trobat amb greus problemes, però tampoc és veritat que sigui idíl·lica com a vegades
a algunes persones els hi ha agradat a vendre. Tenim el model de proximitat des de fa molts anys, funciona molt bé en la teoria. Després té un seguit de problemes a l'hora de dur-lo a terme, no? A l'hora de posar-ho en pràctica. Començo pel tema de la proximitat. L'Àritz també n'ha parlat. No és el mateix el policia proper que no el model de proximitat. Molta gent et diu que abans sabia qui era el policia que passava per aquí, com es deia, com tal, com qual, que ara no, que tenen una manera de fer diferents. Hi ha un trencament generacional a la policia local, a la de Cerdanyola i a la de qualsevol municipi, i és que la policia local, a partir dels anys 70-80, centra la policia d'una manera i no es passa per un període de formació, i a partir de l'Institut de Seguretat Pública de Catalunya, doncs els policies locals i els Mossos d'Esquadra reben exactament la mateixa formació, passen junts per l'escola, es passen allà un any, que no és el que s'havien passat els altres, i arriben a la policia local doncs, amb una formació molt clara, amb una idea molt quadrada del que ha de ser la policia, i com diuen alguns allà, quan arriben després els has d'ensenyar el carrer i el sentit comú del carrer i les inèrcies pròpies de la ciutat en la que estan treballant, perquè sí que arriben amb aquesta sensació, no, amb aquesta voluntat 100% punitiva, que és, potser, i després es troben doncs, amb un cos policial que funciona d'una altra manera, amb una comissaria que funciona d'una altra manera. De coses que s'han dit aquí, a mi m'ha sobtat el tema de revertir, o sigui, transformar la policia local en vigilants, no? I abocar les competències de seguretat ciutadana a Mossos d'Esquadra. Des de l'experiència de Cerdanyola, jo ho valoraria amb just el contrari. Agafaríem encara més competències de seguretat ciutadana pel coneixement que tenim del territori i continuaríem amb la relació que tenim amb Mossos d'Esquadra, que Cerdanyola és bona, hi ha municipis on no es parlen, on no hi ha bona relació entre una comissaria i altra, on passen patrullant els Mossos per una banda i els policies giren per una altra per no haver-se ni de saludar. Nosaltres patrullem conjuntament, fent proximitat, fent tot això, però vaja, no tindríem cap problema amb assumir més competències encara en matèria de seguretat ciutadana a Cerdanyola, precisament pel coneixement que tenim del municipi, de tot això, i perquè a vegades també a la gent li acaba quedant la cosa de que els Mossos fan investigació, fan més repressió, no? I que la policia local només es dedica a posar multes, i si els necessites perquè tens un problema tampoc no hi seran, i això no és ben bé així. La gent truca a la policia i allà arriba el primer cotxe patrulla que arribi, sigui policia local, sigui Mossos o siguin tots dos. Sí. Llavors, El model de proximitat, que és, jo porto un any preguntant-me cada dia què és exactament això del model de proximitat, la policia de proximitat, és patrullar a peu, és anar un policia local amb un mosso d'esquadra perquè així tots tenim molt bona relació i ens coneixem molt i sabem molt bé què és el que passa. Jo crec que policia de proximitat és que la gent conegui una mica el model policial també que té a la seva ciutat, que sàpiguen que la policia no és i no ha de ser un cos que es dediqui a fiscalitzar la vida de la gent ni a encorsetar els usos de l'espai públic, sinó que és un servei públic més, i l'hem d'entendre com un servei públic més que està al servei de la gent i que no es dedica a fiscalitzar o a ordenar, sinó més aviat a garantir i a fer prevenció. I aquí vaig a l'altre tema, que és l'espai públic. Clar, la policia el que es dedica és a aplicar ordenances municipals. Les ordenances d'on han de sortir, qui les ha d'idear. És molt important el treball transversal en aquest sentit. Nosaltres, quan tots els informes policials de Cerdanyola es passen als diferents serveis que poden tenir afectació, si és serveis socials, si és educació, si és igualtat, si és espai públic, moltíssimes vegades, perquè clar, moltes agressions al patrimoni municipal i per tant les han de saber i han de fer molta reparació, no? Però després, quan tu has de plantejar aquestes ordenances, quan has de plantejar aquestes polítiques de seguretat, des d'on s'han d'idear? Aquí és on hem d'anar. Les has d'idear des de tot l'Ajuntament, des de tots els serveis. No pots estar inventant un model policial cada dia
o generant diferents mecanismes d'intervenció, o pensant posarem més policies aquí o tindrem policies de barri, perquè a més has de ser realista. Nosaltres a Cerdanyola tenim 70 policies, no podem tenir policia de barri. No tenim prous efectius, tindríem un policia sol en un lloc i un altre policia sol en un altre lloc, i a l'hora que hi hagués un problema hauríem d'anar corrents tots a una altra banda i desmuntar tot el dispositiu, perquè no hi podem arribar de cap de les maneres. Llavors l'única manera és començar treballant amb aquesta transversalitat, però en aquí el problema que tenim és que això és un treball a llarg termini. Llavors, jo quan vaig venir aquí, em van trucar, vaig pensar, jo vull explicar-los una mica en què es trobarien si demà fossin regidors de Seguretat Ciutadana, perquè potser és una cosa que no us heu plantejat, però jo estic convençuda que de tots els que esteu aquí, algú de vosaltres en algun moment serà regidor de Seguretat Ciutadana, tindrà responsabilitats en algun govern en aquest sentit. I tu arribes amb una idea superbona i amb una teoria molt ben apresa i saps perfectament que hi ha, que delinqüència n'hi ha, evidentment, però que es podria evitar, que hi ha mecanismes de prevenció, que és molt sovint producte d'una societat que és la que tenim, però també saps que solucionar això és una feina a llarg termini. Si és una feina a llarg termini, el dia que tu comences, per molt que estiguis fent aquesta feina, el que s'ha dit abans, no pots anar amb el llibre a la mà. Has de tenir una policia i has de saber intervenir, i això és complicat. I és complicat, a més, perquè som nosaltres. I jo d'això sí que ho parlo molt, molt obertament. Jo quan em van dir de fer de regidora de Seguretat Ciutadana, el meu primer moment va ser no, perquè a mi. Així de clar. Vull dir, no em feia cap il·lusió. Vaig pensar, nosaltres som persones que venim de moviments socials altament reivindicatius, d'organitzacions polítiques altament reivindicatives i que hem patit en els nostres col·lectius i a vegades en les nostres carns, també repressió policial. I això et genera uns prejudicis sobre el que et trobaràs a la policia. Però és que la policia també els genera uns prejudicis sobre el que es trobaran amb tu. Llavors, a sobre saber que vols canviar moltíssim el model i que això és una feina de llarg termini i que en el dia a dia t'aniràs trobant coses i segurament no t'agradaran, a mi en el primer moment vaig dir, ostres, jo no, perquè he de fer jo això, no? Però després, bueno, vaig dir, vale, porto un any i estic contenta. Estic contenta perquè penso que sí que estem canviant coses, però no és un camí de roses, és un camí en el que t'hi trobes moltes resistències. La policia s'ha dit aquí que és corporativista, sí, i els funcionaris són corporativistes. No és només la policia, jo he estat regidora de Recursos Humans també. El cos de funcionaris és un cos altament corporativista. El personal directiu és corporativista, no volen deixar de ser caps de no sé què i caps de tal. Els cossos més aviat sectorials, si tens mestres, si tens gent de salut, si tens... són tots al final molt corporativistes, perquè s'han fet el seu espai, s'han fet una manera de treballar, saben que cada 4 anys canvien els jefes, que potser els canvien a ells també de lloc o no, i el que volen és liderar una mica la seva manera de treballar. Llavors a la policia t'ho trobes més encara perquè és un cos normalment més gran, és un dels apartaments de l'Ajuntament més grans que tens. A Cerdanyola en tenim 70 i a altres poblacions doncs n'hi ha 100, 150, 200, si van tots a la una i fan un pols contra el govern, tenen costum de guanyar perquè habitualment sempre l'han guanyat. Però no m'agrada dir que és una cosa exclusiva d'ells, de la policia. Jo és el que m'he trobat a l'Ajuntament en general i el que quan parlo amb altres regidors d'altres poblacions s'han trobat també, i en altres institucions que no són ajuntaments, sigui Generalitat, sigui Diputació, sigui en sigui, el cos de funcionaris és en general corporativista. Això és així. Llavors, en un tema tan sensible per nosaltres com és la policia, en un tema que és la imatge de l'autoritat o del poder, la policia genera aquesta sensació. Estan al carrer, estan d'uniforme, tothom els veu i són el poder. No ho són, són treballadors. Treballadors al servei del ciutadà, i els hem d'entendre així i els hem d'intentar vendre així també, si se'm permet fer servir la paraula vendre, no? Fer una mica de campanya informativa del que és la policia, no? És un servei més amb uns treballadors més.
però habitualment la gent no veu això. La gent el que veu és la imatge clara de l'autoritat i del poder, i per tant de la repressió, de la capacitat de reprimir a la gent que es troba al carrer. Canviar això és molt difícil. A Cerdanyola, ho torno a dir, no venim d'una experiència molt dolenta, no hem tingut una policia altament repressiva, el que tenim és una policia amb problemes, com he dit, hi ha un tall generacional important, una policia amb pocs efectius, amb una mitjana d'edat molt elevada, amb un grupillo que sempre sembla que són els que són supersimpàtics i van a la muntanya, però que en realitat també potser es passen i fan deixadesa en algunes coses i li donen més importància a d'altres, i amb d'altres més joves que tenen ganes de canviar les coses, de treballar d'una altra manera, però que es troben doncs, unes inèrcies de fa molts, molts anys. Tot i així, és possible canviar el model sense que haguem arribat a fer tota aquesta transformació social que faria que segurament la policia que necessitéssim fos molt diferent de la que tenim ara, perquè la societat que tinguéssim fos també molt diferent de la que tenim ara, és a dir, una societat més justa, amb més equitat, amb menys conflictivitat, amb menys guetos, amb menys col·lectius desafavorits. Sí que és possible. Aquí s'ha parlat molt de la formació. No és només la formació. La gent que hi treballa ha d'estar motivada. Són un col·lectiu molt... Pel que jo els he anat coneixent, tenen la pell molt fina. De seguida que es planteja alguna mínima crítica o qüestionament de l'actuació, pensen que estem anant en contra de la policia. Home, no és així. Vull dir, i els metges, quan s'han de trobar amb aquestes persones que els diuen que no has curat el meu pare o has fet esperar massa la meva mare i s'enfronten a ells, no els he vist encara sortir a fer una manifestació o a queixar-se de que la gent va contra ells o els mestres. Tothom té problemes a l'hora de desenvolupar la seva feina, però la policia és veritat que és especialment sensible. Quan se'ls qüestiona, de seguida s'alteren. Nosaltres a Cerdanyola hem tingut una experiència últimament molt en aquest sentit, perquè va haver una moció que es va aprovar en la qual es parlava d'una actuació policial dubtosa. Tampoc es va dir allà, l'actuació va estar molt malament. No, vam dir, hi ha una actuació molt dubtosa, aquestes persones estan anant a judici, volen que se'ls acompanyi i volen que Cerdanyola generi una comissió participativa per parlar de temes de seguretat i de com s'ha d'actuar davant de moviments socials o com s'ha de col·laborar o com s'ha d'intercanviar la informació amb ells. Bueno, doncs ho van prendre com que l'Ajuntament havia aprovat una moció que anava contra ells i que qüestionava completament tota la seva feina i aquella intervenció policial. I ells ho van entendre així i els hi pots explicar en individual o en col·lectiu, però ho continuen entenent així. Quina és l'arma per revertir aquestes situacions, motivar la plantilla i que puguin entendre que formen part d'un projecte i que són un servei públic més i no un cos de repressió? Fer-ho. Si es fa aquesta comissió que nosaltres estem ara bastint per convocar i començar a treballar amb una mica de participació, no sé si és exactament la idea de consell que s'estava parlant abans, però nosaltres farem una taula de treball que es reunirà més o menys un cop al mes, on hi haurà representació de diferents entitats de la ciutat i representació política, no? Doncs donar-los a ells també un espai. I bueno, vosaltres també, entre vosaltres, decidiu, porteu un representant, que igual que els polítics parlaran de les direccions polítiques que ha de seguir la policia i les entitats parlaran del servei que voldrien tenir o dels conflictes que han tingut, doncs que també aquell que està treballant de policia pugui venir i dir sí, tot molt bé, però jo després, el dia que em toquen aquella intervenció, el que em trobo és això i el que em diuen la llei és que he de fer no sé què i com ho entomem. Penso que si a poc els vas incloent i es van sentint part, ja ho he dit, tenen la pell una mica fina, però alhora són persones que estan sempre al carrer, que igual que tenen aquesta imatge d'autoritat, també tenen el pols ciutadà molt clar, perquè la gent els atura, els explica, els pregunta i sempre tenen una mica la idea de què és l'ambient que s'està respirant a la ciutat en cada moment, perquè ells estan a la ciutat i estan amb la gent. Ho vulguin o no ho vulguin, n'hi ha més simpàtics, n'hi ha més distants, cadascú quan es posa l'uniforme també agafa una mica el rol, perquè
també ens hem de posar a vegades a la seva pell, no és fàcil la seva feina, no és fàcil que tothom pensi que ets l'autoritat i per tant el que pot exercir la repressió si cal, perquè hi ha gent que es posa a la defensiva, però si tens aquests canals de comunicació oberts és important. I si algun dia algú de vosaltres és regidor de Seguretat Ciutadana, jo el que sí que li diria és que intentés conèixer-los. És difícil, i en ciutats molt grans és impossible, però que, igual que nosaltres al Compromís vam decidir que cada regidor amb les carteres que tingués, que no es tanqués només el típic cap de servei i el cos directiu, sinó que intentés conèixer a tothom, des del que està de conserge fins al que està de cap de servei, doncs a la policia igual. Hi ha una jefatura, però per molt que tinguis una jefatura, s'han de buscar, és un cos molt jerarquitzat i és molt difícil a vegades fer segons quines reunions i fer segons quines coses, eh? Però has de buscar la manera d'anar-los coneixent, de saber com es diuen, de saber quins torns fan habitualment, si són dels que denuncien més o són dels que denuncien menys, si els agrada més trànsit o l'oficina de relacions amb la comunitat, i que et vagin una mica explicant com fan la seva feina, perquè això us donarà molta més, una perspectiva molt més àmplia a l'hora de també veure com podeu fer les vostres polítiques. Si ens quedem només amb la jefatura, anem amb el nostre programa, ens trobem que el nostre programa no té res a veure amb el que s'estava fent, i a sobre no coneixem a la gent que està treballant i no sabem les potencialitats que té, correm el risc de ser potser a vegades massa autoritaris nosaltres, que és just el que no volem ser, no? I d'altres d'acabar no fent res perquè ens pensem que és que ens estan boicotejant o que no volen treballar amb nosaltres. Jo ho he dit al principi, quan vaig entrar tenia prejudicis i ells també els tenien contra mi. Després han anat caient aquests prejudicis. Jo m'he portat molta sorpresa. Jo tenia una imatge molt dolenta de la policia de Cerdanyola i de la policia en general. Pensava que era una colla de xavals que no tenien ganes d'estudiar, que els agradava tenir pistola, que els agradava anar amb moto o anar amb cotxe i portar l'uniforme i semblar no sé què. I després et trobes allà doncs, gent que ha anat a la universitat, que parla idiomes, que té idees polítiques, que entre ells tenen idees polítiques completament diferents i també es discuteixen i tot això, però que després se'n van a treballar i fan la seva feina amb la direcció que se'ls ha donat. I això s'ha d'aprofitar. Jo aquest consell sí que us el dono, si en qualsevol moment teniu aquesta responsabilitat, que mireu de saber amb qui esteu treballant, perquè us serà tot molt més fàcil i us ajudarà també a establir certes complicitats que sempre són necessàries per tirar endavant les polítiques que necessitem tirar endavant, perquè sols no fem res, necessitem l'equip i hem de construir una mica d'equip. Després, pel que fa al model que tenim a Cerdanyola, sí que el vull explicar una mica, i per això deia que jo no renunciaria a tenir policia local i deixaria vigilants municipals i hi confiaria tot a Mossos, perquè de fet tenim una estructura a nivell policial que també s'assembla bastant a la de Mossos. Nosaltres tenim oficina de relacions amb la comunitat, hi ha un seguit d'agents que estan en contacte amb les entitats, que estan en contacte, tenim lloc al circuit de violència, que és una cosa que no hi vaig jo, van dos agents de policia, però això ho fa la regidoria d'Igualtat, i és la regidora d'Igualtat qui s'asseu allà. Tenim contacte amb serveis socials, i tot això és important. Aquest model s'ha de mantenir, s'ha de tenir sempre molt present, perquè et poden a vegades venir queixes, la policia no és només quan truques perquè hi ha un problema, no? Hi ha gent que fa instàncies, fa queixes, demana reunions per coses que poden arribar a sorprendre molt, però que passen. Jo he tingut una reunió amb una senyora que no volia que hi hagués una mesquita perquè està convençuda que en aquella mesquita hi haurà una cèl·lula jihadista que potser li vol a l'edifici, i la vaig atendre. I aquesta dona pensava això i no volia la mesquita. Clar, si tu tens agents que estan en diferents espais de debat, que és molt més social, que no té res de policial en realitat, tens possibilitat de fer diferents formes de mediació quan et trobes una cosa com aquesta, perquè una persona que et vingui a demanar pràcticament que facis una investigació de si hi ha una cèl·lula jihadista en una mesquita, li has de donar alguna resposta, perquè també està patint, encara que et pugui semblar una cosa, no, aquesta persona és una veïna del barri que està patint i que té aquesta por. Si estem al món, si estem a les entitats, si estem al carrer,
podrem oferir-li una resposta que la faci sentir segura, que al final és el que aquesta senyora vol. Perquè no és només que tinguem una seguretat objectivament, no? Tenim tants delictes a la setmana, tantes entrades al domicili, també és la sensació subjectiva de les persones quan van pel carrer, que se sentin segures, això és importantíssim. I en coses així a Cerdanyola n'hem tingut forces d'experiències. També amb el Ramadà hi havia una queixa veïnal enorme, criminalitzava totalment a les persones que deixaven cada dia una placeta a sopar totes juntes, perquè estaven fent el Ramadà, fa moltíssima calor, viuen a pisos molt petits i s'estimen més deixar a la placeta a sopar tots junts. Això no és cap crim, això no li ha de generar a ningú cap mena de sensació d'inseguretat, però això venia a petar a la policia cada dia. Cada dia hi havia queixes i cada dia, bueno, els acusaven de tot el que trobaven, que al final no era res, era estar sopant. Què has de fer allà si tens un munt de veïns que tenen aquesta sensació d'inseguretat? Enviar-hi a la furgoneta amb els polis i no sé què i fer un patrullatge especial que sembla que el que fa és afegir aquesta sensació de criminalitat? No, és millor enviar un mediador, enviar algú de serveis socials, poden anar acompanyats de la policia, però han d'anar amb algú més, amb educadors socials, amb gent que treballa en uns altres espais. Ho van fer així, es van acabar les trucades, es va acabar aquesta sensació d'inseguretat, el que sí que van detectar és que hi havia una intolerància religiosa important que s'ha de treballar en altres espais, però s'ha detectat via policia i s'ha solucionat o s'ha rebaixat aquest enfrontament amb altres treballadors de l'Ajuntament. Per això el tema de la proximitat. Què és proximitat? No és només aquest model de treballem amb Mossos i amb policia, patrullem a peu, fem passejos per aquí o fem passejos per allà. És que quan hi ha una demanda que arriba via policia, com moltíssimes demandes, perquè la gent truca a la policia per tot, perquè hi ha un forat al carrer, perquè hi ha no sé què, i no tenen un problema policial, però truquen a la policia perquè és qui saben que està pel carrer. Però has de donar aquesta resposta ràpida des de l'altre espai. No enviar primer a la policia, no sé què, sinó anar conjuntament. Això jo crec que sí que dona aquesta sensació de proximitat, i ja no de la policia, sinó de l'administració. Perquè avui estem parlant de seguretat, estem parlant de policia, però si es fes una enquesta de quina percepció tenen els ciutadans dels funcionaris, dels serveis municipals, aquesta sensació de que la proximitat s'està perdent, no crec que la donés només la policia. Crec que la donen tots els serveis municipals. Hi ha cada cop una llunyania més gran, no?, entre el ciutadà i l'administració, perquè la burocràcia és lenta, perquè sempre t'has d'esperar, perquè les retallades han afectat a que es pugui donar un bon servei i encara és més complicat, i la gent que treballa a l'Ajuntament també està més crispada, perquè si abans éreu 7 i ara sou 5 i heu de fer la mateixa feina que abans, sigueu policies o sigueu d'atenció ciutadana de l'OH, segurament estareu més crispats i el nivell de servei que es donarà serà més dolent. Llavors, aquesta proximitat és proximitat de l'administració en general. La policia és una cara molt visible perquè està al carrer, també és una via d'obtenir informació i d'obtenir el feedback de la gent molt bo, però no és només la policia, és l'Ajuntament, és la Generalitat, són les institucions en general que la gent s'ha de sentir com seves i ha de tenir aquesta sensació de proximitat. I per mi, al moment, ho deixaria. Jo sóc el Gerard, jo sóc regidor de Governació, de Món Rural i Turisme, Ajuntament de Navàs. La més curiosa, la que més mal de caps et dona sempre és Governació. Si us fixeu, nosaltres en diem Governació, altres companys han parlat de seguretat. Hem parlat d'ordenances, hem parlat de... Estan sortint aquí un vocabulari molt curiós, no? Sobretot, jo estic molt content avui d'aquesta xerrada, de debat, perquè avui aquí es palpa clarament els diferents contrastos, no? que com a Esquerra Independentista en aquest cas estem patint. No? La primera taula, concretament, no? Des de l'oposició,
fins i tot podríem anar més enllà ja com a Esquerra Independentista en general, no? com comentaven abans els companys, no? aquesta de la cultura d'on venim, no? del antipolicia, i llavors ens trobem amb aquest dilema que tenim ara. No? Però per la meva part subscric tot, des del que es diu des de l'esquerra en general, des de l'oposició en general i els companys de govern, perquè jo a més ho pateixo i ho visc, i a més amb molta il·lusió, no? I sobretot penso que han sortit reflexions aquí molt interessants, com per exemple el mestre, no? I la policia. Això també és una cosa que a vegades ho explico a la gent, no? Vull dir, jo també vinc de tenir aquests... i ara veig molt clar que són prejudicis, jo dic en veu alta. En el cas de la policia és claríssim, no? quan hi ha un acte totalment repressiu, totalment fora de lloc, jo sóc el primer a denunciar-ho. El tema és que des dels governs tenim eines per reprimir-los amb aquests, no? I que continuen fent-ho bé, però com a Esquerra en general sempre tenim aquesta tendència de policia ho fa malament, automàticament tota la policia és dolenta i automàticament busquem la dimissió del conseller de torn. Curiosament, amb un mestre ho tenim claríssim. Quan un mestre fa malament les coses, poques vegades he vist la gent que demani la dimissió de la consellera o conseller d'ensenyament, com a molt el del director de l'escola. I llavors, jo bàsicament parlaré una mica avui de... digueu-li experiències, però també vull llançar una mica de reflexions, no? Reflexions que jo m'estic fent des de fa un any, el dia que vaig entrar en el govern, sobretot com a regidor de governació, ja que turisme és una cosa que bàsicament és molt creativa i món rural, com que jo visc a la part rural de Navàs, doncs em toca i ho visc amb molta alegria. No? Ja que parlem de món rural, clar, per això avui penso que és molt xulo que aquí surtin tots aquests contextos que estan sorgint, no?, en aquesta xerrada. En el cas dels companys comentaven que quan una policia anava en furgoneta, no?, quedava com distant de la població. No? En el cas de Navàs és totalment diferent. Tenim un nucli molt gran, que hi viuen unes 5.000 persones, i la resta de persones viuen disseminades en 84 quilòmetres quadrats. Per tant, no puc enviar la policia a peu. Per tant, la gent de pagès, que normalment han estat abandonats sistemàticament per les institucions, agraeixen molt, moltíssim, que aparegui el cotxe de la policia per allà. Per tant, avui aquí sorgiran, penso, coses que són molt interessants cap a nosaltres, a nivell, sobretot a nivell personal i a nivell polític. Ah, per cert, t'has oblidat de l'Extrapol. És la nova, és la nova. Per tant, jo us puc parlar des de l'experiència del poble petit, no? Una mica surrealista, Navàs, però poble petit. I bé, la meva única experiència abans d'entrar en aquest govern seria bàsicament experimentar darrere dels vehicles policials, calabossos, comissaries... Tot plegat pot semblar molt surrealista, però sí, és així. Pot semblar també irònic, però tots els que estem aquí avui, algun dia, com també ha dit la companya, potser governem. Per tant, ara que en principi, si, tot i que està molt de moda ara això de les eleccions, si fins d'aquí 3 anys tenim oportunitat de començar-hi a reflexionar molt sobre aquest tema. Jo no sóc em considero una persona que domini la part tècnica del que seria l'Ajuntament i sobretot governació, i em deixo molt ajudar. I això, sobretot avui, jo vull llançar algunes reflexions i espero que us serveixi per pensar i sobretot construir. El municipalisme jo no l'entenc si no és construir. Posaré un petit exemple, el mateix quan abans de venir a la conferència m'he mirat el vídeo resum de la conferència municipalista de l'any passat, en cap moment hi ha cap referència, ja sigui a emergències,
Protecció Civil, la policia, la governació, diguem-li com vulgueu. Curiosament, i com tots sabem, és un dels eixos principals i més transversals en qualsevol govern. Fins i tot en pobles petits on no disposen de policia ni vigilants, en el cas dels vigilants, i per això avui penso que els contextos són molt importants, en el cas de Sant Celoni, tu has, si no ho dic malament, teniu una comissaria molt a prop, per tant, és evident que hi hagi, que la descoordinació habitual de les policies es faci encara més evident. En el nostre cas de Navàs és totalment al revés. Comissaria de Mossos està més lluny, està a uns 20 minuts a Manresa, i nosaltres tenim una petita comissaria de la policia local. Per tant, el context és molt diferent. No? Per què dic tot això? Una altra cosa que jo també volia anar, que és el tema de... Parlem molt de seguretat, jo potser m'equivoco, és una paraula que no m'agrada gaire. Bàsicament, ara un cop m'he endinsat en el món de la policia i governació, veig que al final tu et llegeixes les normes de la policia, en el cas de Navàs, i ho diu molt clar. Bàsicament, la policia té una finalitat molt senzilla, que és defensar, protegir els drets de les persones. Per tant, aparquem aquestes paraules, si cal, com en el cas de Navàs, que hem fet amb serveis socials i li hem passat a dir drets socials, perquè a vegades ens despista aquestes paraules. I seguretat ho tenim molt clar, ho tenim molt assimilat tots. La dreta, quan parla de seguretat, del que parla, i és una cosa molt simple, és protegir els de sempre. Protegir el capital, protegir els grans propietaris, no? De capitals. En el moment que aquesta paraula l'esborrem del nostre cervell i comencem a parlar de protegir drets, automàticament, quan jo estava a oposició, quan estava a l'Ateneu Popular, la Saifa, per exemple, de Manresa, automàticament la policia penso que pot passar a ser una eina, com comentaven els companys, de protegir aquests drets. No? El cas de Navàs ho tenim claríssim. I per tant, jo estic molt amb els companys, nosaltres hem apostat totalment per una policia de proximitat. En el cas de Sant Poble Petit, el puc resumir més clarament, com és que fins i tot nosaltres, abans d'una sanció, abans d'una multa, abans de qualsevol reprimenda, ens dediquem sempre a avisar. Bàsicament, fem un, dos avisos i el tercer llavors que fem el sancionador. Fins al punt que jo a vegades em dedico, doncs, fins ara era jo que feia els grafitis o que feia les pintades, però en el cas que alguna vegada la policia hagi requisat esprais, doncs jo sense cap problema demano un telèfon d'aquests nois, els hi torno els esprais i els hi dic allò tan bonic de sisplau feu una instància i en cap problema us deixarem fer la pinta. No? Per tant, si us fixeu, utilitzem un vocabulari molt estrany, no? Els que estem al govern. No? Sobretot això, buscar mecanismes de protecció davant d'aquests drets, no oblidem, són drets personals, drets del medi ambient, de la gent gran, dels espais públics, i per tant podem atacar i reprimir l'especulació, masclisme, LGTB-fòbia, construccions il·legals, per exemple, en el nostre cas, en zones protegides, propaganda enganyosa, aquí se'ns obre un ventall. Per tant, automàticament, el concepte que jo tenia fa un any i mig és radicalment diferent a ara. M'ho plantejo de la forma constructiva, no? Utilitzar aquesta policia per defensar la gent. Per tant, tenim contradiccions, jo primer. Però us puc assegurar que en alguns dels torns, en el cas de Navàs, sempre hi ha, com comentava la companya, no? Que sempre hi ha el típic agent, no? Que no l'acaba d'entendre, però exactament igual que un mestre. No? Però jo ho veig clarament cada dia, tinc torns on hi ha agents que són molt bones persones, són gent que
la seva vocació policial és aquesta, és servir la gent, ajudar la gent, i tu ho veus clarament en l'informe del DRAC, el DRAC seria l'informe del regidor cada dia i el caporal se li envia tot el que ha passat durant el dia, que per cert són coses que ajuden molt, observar la situació, sobretot en el cas de violència masclista, en el cas de protegir drets. No? Què més? Un exemple anècdota, quan, molt semblant al que li va passar amb ella, quan guanyem les eleccions comencem a definir les regidories entre tots els companys i companyes, doncs us podeu imaginar el que va passar amb la regidoria de Governació. Allà es va quedar durant dies fins que el punqui de torn, doncs, va dir, doncs vinga, m'ho agafo i m'ho vaig agafar amb tota la il·lusió, un repte personal i sobretot polític. Polític perquè penso que és una mancança que tenim com a Esquerra i que sobretot, no diré potser que sóc un defensor de la policia, però sí que sóc un defensor de la gent. Hi ha molt bona gent a la policia, igual que hi ha tarambanes, però hi ha molt bona gent a la policia. I amb tot això penso que també hi hem d'anar sense por a denunciar la repressió dels cossos policials, o d'un mestre o funcionari, però també haurem de començar a construir alternatives als models actuals que no ens agraden, crear i construir un model policial que vagi més enllà del model que van fer Sant Celoni, que per cert aprofito per felicitar-vos, quan dic més enllà en el sentit positiu, perquè penso que sou uns valents, i com a regidor de Governació doncs jo vaig estar molt agraït de buscar i buscar i buscar i buscar i finalment vaig trobar el vostre model i a mi personalment em va ajudar molt, sobretot a pensar que no era un friqui, perquè en el món, si siguem sincers, hi ha moments que m'he trobat en situacions estranyes. No? Què més? I sobretot el tema de Sant Celoni és el referent i penso que no pot quedar a l'oblit aquest model, ja tenim la base, per tant no tenim excusa de continuar. Quan entres a governar et trobes amb això, una realitat molt diferent que quan ho veiem des de fora. La realitat curiosa, un cop més torno al vocabulari, jerarquies, quadrants, vehicles policials, caporals, armilles, armes, Mossos d'Esquadra, Guàrdies Civils, multes, no afegiré més, com a poble petit. L'apassionant món de les caques de gos. Les colònies de gats, els bars que tanquen tard i que tot sovint hi som nosaltres a dins i molesten els veïns, per tant aquí ve la contradicció, no? El regidor de Governació incomplint les normes. El tema de les caques de gos i les colònies de gats, per també posar-vos un exemple de la importància i lo transversal que és el tema de Governació, i perquè veieu, això és el meu nucli, que és una zona molt petita d'uns 120 habitants, a Palà de Torroella, i Palà de Torroella doncs, pel Nadal es dediquen a totes les cases a exposar els pessebres a fora, a les terrasses. No? Ara direu, això és una cosa que no passa. Llavors tenim un parell de senyores que es dediquen a donar menjar indiscriminadament als gats. No? I això també direu, bueno, es neteja i ja està. No, tenen un problema que va totalment lligat a serveis socials, perquè nosaltres, com deien els companys, policia pràcticament toca totes les regidories en 3 hores. Vull dir, tant estan urbanisme, com estan a serveis socials, perdó, drets socials, com estan a turisme, com estan a cultura, perquè... Per què us dic això? En el moment de que aquests gats comencen a atacar les figuretes de Nadal, fins aquí tot normal, en principi aquí el regidor s'hi posa, intenta mediar, es fa una campanya intentant fer entendre a la gent que tant un bàndol com l'altre, els que donen menjar com els que no volen les molèsties dels gats, i se'ls anima a la gent doncs, a que
mitjançant una campanya que hem fet amb la Diputació de Barcelona. És molt interessant i llavors ens dediquem doncs, a caçar aquests gats i estabilitzar-los. No? Doncs això no va rotllar. Vull dir que a vegades la participació no ens salvarà de res, perquè en aquest poble se li ha ofert la participació mil i una vegades, no l'han volgut agafar i per tant aquí ve el conflicte. Intents d'agressió, coses surrealistes, com un li agafa la caca del gat i li tira a la porta a la veïna, l'altre s'espanta, l'altre a l'ambulància, per tant, encara que no ho sembli, és un tema molt delicat i per això no és que jo, no és que ho cregui, és que la policia, Protecció Civil i serveis d'emergències fan una feina molt delicada perquè estan entre la línia del psiquiatre, del psicòleg, de l'amic, del veí. Per tant, jo estic molt amb ella i és normal, són gent amb una sensibilitat bastant forta. No? Llavors, en el cas de les jerarquies, jo penso que ben utilitzades, ja que les tenim, són una bona eina. Els quadrants igual, els quadrants poden afavorir moltes coses, la conciliació familiar, que tots els que treballeu sabeu de què va això i és molt complicat. I un bon quadrant fet per un regidor i per un caporal amb una mica de sentit democràtic penso que ajuda molt, no? Cosa que en altres anys, concretament a Navàs, ha passat molt, que és que si el caporal no es parlava amb tres o quatre, llavors els hi posava un quadrant en el qual els perjudicava de forma continuada les vacances, els caps de setmana i coses així. No? Per tant, són vocabulari que nosaltres utilitzem molt també. No? Què més? Les armilles antibales. És un tema que jo quan vaig entrar vaig dir, perdona, però és que quan jo ja he trencat aquest prejudici de que la policia és repressiva, jo crec totalment que la policia pot ajudar en el cas, per exemple, de violència masclista, en un cas d'un control en què es busca, per exemple, un sospitós en el qual treu un ganivet, i ara ja no parlaré d'armes perquè sempre els dic, si porten pistola no patiu que algú prendrà mal, segur, no? Però en casos així, el que passa que llavors hi ha mecanismes i se'ls diu, en el cas nostre, des de porteu el vehicle, no aneu tot el dia com robocops, com molt bé deien abans, però sí en el vehicle i en el moment d'un cas d'extrema emergència posar-ho perquè ells també tenen dret a defensar la seva vida. Què més? Una sanció ben posada com a prevenció de futures agressions. En el cas nostre de Navàs tenim un problema amb una empresa que tenim dos o tres i això és internacional. O sigui, hi ha gent que està agredint el medi ambient. Per tant, no confonguem una multa que ens ha emprenyat de cotxe, mal aparcament, amb el sancionar. Hi ha gent, i em sap greu dir-ho així, sobretot els més rics no hi entenen més si no els hi toques la butxaca. Per tant, en aquest cas, les sancions són totalment coherents. Fins al punt que si no la posés jo em sentiria malament de no estar fent quelcom per protegir aquell bosc, aquell camí o aquella zona rural. La formació és molt interessant, no? A nivell, quan jo entro, abans que hi hagués la CUP, diríem, a l'Ajuntament de Navàs, m'he mirat una mica les formacions que es feien i feien por, no? Vull dir, fins i tot encara tant en tant me'n volen colar alguna de temes jihadistes i coses així, que a Navàs no hi tenim cap problema perquè bàsicament quan hi ha l'inici del Ramadan, l'alcalde, jo i més companys anem a la seva festa, ens conviden i porto la policia i s'ho passa en pipa i automàticament generem un efecte que fins ara era impossible, no? Que és marroquins, musulmans, al costat de la policia, al costat de l'alcalde. Per tant, normalitzem sobretot la seva relació
amb l'Ajuntament. Penso que és molt important. A la formació, per exemple, sobre violència masclista, ara nosaltres és el que hi posem més èmfasi. Sobretot al veure que per part de, com ja heu comentat abans, i això és així, els Mossos d'Esquadra és normal, els mana qui els mana, per tant la descoordinació entre cometes, que a vegades no és descoordinació, és totalment premeditada, en el cas nostre ja s'estan passant tres pobles, o sigui, nosaltres ens trobem amb casos de violència masclista, en el qual un protocol és claríssim, és la policia local ajuda, identifica, agafa la víctima i la posa a disposició dels Mossos perquè l'acompanyin o en els jutjats o en la comissaria per posar la denúncia conseqüent. Des de fa més de 7 mesos no s'ha atès ni una sola víctima, per tant el problema de descoordinació és evident i total. Les armes, altre tema. Per exemple, en el meu cas, no? Jo soc radicalment contrari a les tasses. I tant que sí. M'he estat informant, he llegit un estudi que s'ha fet molt interessant, en el qual ja s'han detectat unes quantes morts per part de policies, aquí encara no, però en el cas d'Holanda, crec, i França, fins i tot cicatrius, les cicatrius que deixen en el cos. Però torno al mateix que us dèiem les armilles, o sigui, en el moment que tens policia que estan protegint drets de les persones, en algun moment donat van mal dades i algun tipus, jo estic disposat a aprendre i a debatre de tot, però necessitaran algun tipus de, diguem-li arma o diguem-li efecte dissuasori, però en algun moment donat el necessitaran. Entenc que tot plegat ens creia moltes contradiccions, però us puc assegurar una cosa. Els pobles petits, és claríssim, serveis municipals i la policia, diguem-li policia, governació, emergències, són les cares més visibles en una població. O sigui, si els carrers estan bruts, si la policia no els entén, no els escolta, no estan per ells, allà la gent automàticament desconfia. En el cas contrari, de que veuen que això funciona, de que veuen que es creen models alternatius als serveis municipals, que la policia no surt vestit de Robocop pel carrer, que es xerren amb la gent, que no s'espanten quan veuen els entre cometes, delinqüents, al contrari, van a saludar-los per prevenir, què tal, com esteu? Això la gent ho agraeix molt i automàticament veuen que un altre món és possible. I jo seré molt pesat amb el model. La gent que governem no tenim molt temps i potser algun dia ens hi haurem de posar. En el cas, per exemple, meu, la persona més propera que tinc és a Berga, és el meu company, el Titot, i amb ell en parlem molt, quan podem. I clar, algun dia ens podem trobar amb alguna contradicció exagerada, fins i tot mediàtica. Perquè jo vaig anar a la policia amb sabates blanques i ell amb... Però algo potser més greu, no? Però algun dia ens podem trobar de dir, bueno, aquests de la CUP, a veure si s'aclaren, no? Què busquem? Penso que aquest model ens serviria a tots, per compartir, per debatre, sobretot cap on anem. Aprofito per convidar-vos, ja sigui gent que està a govern, els que esteu a l'oposició, els que algun dia voleu posar-vos en alguna llista i us interessa aquest tema, el mateix Arnau li podeu passar el contacte. Hem fet un grup de treball que crec que els companys de Sant Celoni i més gent van ser dels que van començar, però va fer un silenci administratiu en el temps, pel que ja tinc entès, i ara ho hem tornat a engegar i penso que és molt interessant. En el cas d'aquest grup de treball, allà, com avui s'ha vist, allà potser encara va ser més evident, vaig veure, no, aquest,
aquests contrastos. No? I allà més em sembla que eren 8 persones, 2 persones que sí que estaven d'oposició, la resta en moviments socials, molt interessants, en quals en alguns jo també hi participo, però clar, grup de treball de governació, quan jo vaig aixecar la mà i vaig parlar, es van quedar tots flipats. Vaig començar a parlar d'armilles, de quadrants, de caporals, per tant, haurem de buscar un equilibri, i jo el primer, veure, una altra reflexió, és molt interessant això, també és molt evident d'aquestes contradiccions que tenim, no? Jo això m'hi trobo molt en abast, que és que a vegades arribo a l'Ajuntament i resulta doncs, que la policia doncs, està multant amb algú. I a vegades els companys, no? Doncs, això ho dic doncs, a tall sobretot de reflexió, no? Escolta tu, vols dir que no s'estan passant? Bueno, doncs anem a mirar què està passant. No? I potser al cap d'uns dies, i a mi a vegades jo també m'hi he trobat, no? És a l'inversa. No? Ostres, el meu veí m'ha dit que li han fet això i la policia no hi ha anat. No? I doncs automàticament, vinga, policia cap allà. No? Vull dir que és un problema que tenim, no? I això ja va més enllà de la política, això també ja va més amb el personal. No? Però recordar que no som immunes a res, no som immunes al poder i molt menys a aquests temes. No? Hi ha temes que ens toquen més, som més sensibles perquè és el nostre amic, és el nostre veí. Per tant, per això jo penso que amb això sóc molt pesat i ho sóc fora d'aquí, que el model penso que és molt important. Què més, ja per anar acabant? Sobretot, per a l'última reflexió, no? us animo que us pregunteu una mica què fa una persona que la seva única experiència en temes policials doncs, ha estat anar a la part del darrere d'un vehicle, no? I que avui es parli doncs, de caques de gos, armilles antibales, colònies de gats, sancions, ordenances. Penso que això és un repte, un repte de futur, per debatre, per xerrar, i jo estic disposat fins i tot a debatre de l'eliminació, perquè no de la policia. Però mentrestant resulta que hi ha uns quants governs, d'Esquerra Independentista, de la CUP, estem governant i tenim aquest repte. I per això, en això nosaltres, i ells ho saben, necessitem l'ajuda de tots. Perquè els amics segur que més els hi passa, en sopars, en concerts de rock and roll, doncs la gent diu que és molt rar. Per tant, penso que és un tema que hem de treballar. Vull afegir una cosa més, que és que hem parlat molt de seguretat, hem parlat molt de policia, tot i que jo tenia molt clar que venia a parlar de policia, perquè penso que és el debat que hem de tenir com més aviat millor, però és que governació és un ventall de moltes altres coses. Cas de protecció civil, cas de les emergències, i també és un tema molt interessant. Jo sóc molt fan de protecció civil per un motiu. El que passa és que tenen un problema i una virtut, és que són voluntaris. No? Però la protecció civil potser és una dada més pel debat. No? Perquè en el meu cas jo els faig participar molt, de base ho tenim claríssim, amb actes amb molta gent, i allà queda molt clar que són la gent perfecta. És aquest equilibri. No? La gent sap perfectament què estan fent allà, estan per ajudar, per tant, és molt difícil el conflicte davant de protecció civil. Res més. Moltes gràcies.